A la jornada, l'educació als centres penitenciaris, una segona oportunitat, dintre de lo que és el programa europeu Greenwich, projecte Second Change. Per a aquells de vosaltres, si permeteu-me el tuteig, que no em coneixeu, em dic Javier Hernández i sóc el director d'aquesta casa, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que s'honora, la casa i jo i tota la gent nostra, en acollir-vos. Permeteu-me que comenci a donar una benvinguda, la primera de les benvingudes, molt especial i especialment acollidora pels professionals, per les persones que ens visiten d'altres països europeus i que han col·laborat juntament amb nosaltres de forma directa en tot el que és el desenvolupament i la implantació d'aquest programa de Second Change als centres penitenciaris, per les persones que obligatòriament estan internades als centres penitenciaris. Estic tractant de desplegar això, però no és, perquè sóc un desmemoriat i voldria citar, sense menjar-me a ningú, els països participants en el projecte. I, per tant, per això, la benvinguda molt especial, especialment afectuosa i acollidora, per la gent que ens visita d'Itàlia, de Romania, de Turquia, d'Estònia, de Polònia i de la resta d'Espanya. Benvinguda també, com és lògic, a tots aquells que sou, per dir-ho així, de la casa, que sou del país. És clar, esteu a casa i sempre sou benvinguts. Jo dic sempre que aquesta casa, quan mireu l'organigrama, està escrita al Departament de Justícia. És un òrgan del Departament de Justícia, a l'organigrama. En realitat és dels catalans, que són qui ho paguen. El sufer contribuït català és qui ho paga. I amb això que el qui paga mana, però escolta, maneu vosaltres. Una benvinguda també especial a la gent que ens acompanya en primera fila, responsables de l'educació dels centres penitenciaris, i de la gent que m'acompanya a la taula i que aprofito per presentar-vos. A la meva esquerra, l'Enric Castella, que és el director, o el CAT, o com, no ho vull llegir perquè tinc una vista fatal, el responsable d'ordenació curricular de la formació d'adults del Departament d'Ensenyament. Per tant, dit en termes vulgars, l'amo de la cosa. Afortunadament, i ara en faré un comentari molt ràpid, l'educació als centres penitenciaris, el sistema educatiu als centres penitenciaris, en forma part al 100% del sistema educatiu general del país. És a dir, hem reinsertat totalment el sistema educatiu penitenciari. I després jo ho comentaré, jo vaig tenir un protagonisme molt especial en aquesta reinserció positiva i normalitzada del sistema penitenciari en el món educatiu ordinari. Bueno, doncs el cap de la cosa és l'Enric Castella. A la meva esquerra està Manuel Parra, que és el responsable del Servei de Planificació Educativa de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. Ens havia d'acompanyar el cap de servei, però li ha sortit un imprevist d'aquestos que, en fi, una qüestió que ens han hagut d'agafar, i per tant ens acompanya el Manuel Parra, que també en la labor ordinària també és el cap de la cosa, perquè el Miguel Ángel Esteve, que és el cap del servei de rehabilitació, porta altres coses, i per tant qui s'encarrega del tema? En Manuel Parra. Benvinguts a aquesta casa, que és casa vostra. Jo us he de dir que, encara que no us podré acompanyar, i m'interessaria moltíssim, avui estic aquí amb una especial satisfacció personal. Ara ho comentaven amb l'Enric Castella. En la meva biografia n'hi ha dues coses que manen des d'un punt de vista professional. Si voleu, tres. Una és el món de l'educació. Vaig començar als 18 anys, just els que acaba de complir, com mestre d'escola. He estat mestre d'escola, he estat professor d'educació especial, he estat professor de secundària, he estat, encara que molt poc i a un nivell molt baix, professor d'universitat, i l'únic àmbit educatiu que no conec de forma directa és el món de la formació professional, que per altra banda és un món que m'ha interessat molt. I suposo que algú de vosaltres sabeu que la meva biografia tinc l'honor, també la satisfacció, i vaig tenir la responsabilitat de durant 4 anys ser conseller d'ensenyament d'aquest país. Per tant, més enllà del president, ser el màxim responsable del món educatiu de Catalunya, justament, més a més, quan s'implementava en caràcter general el nou model, i per tant, l'ESO i la nova FP i el nou batxillerat. Així que és un món que ho porto dintre,
i a més a més molta gent de la meva família estan treballant o han treballat, perquè ja, vista la meva edat, molts dels meus familiars ja estan jubilats, a mi encara m'aguanten, venen del món de l'educació. Forma part del meu món. No perquè en sàpigui molt que alguna cosa en sé, sinó perquè està clavat des d'un punt de vista en el cor d'aquello que són els teus interessos i les teves vocacions. L'any 75 vaig deixar l'escola per venir al món penitenciari. L'any 75, 40 anys, el 30 d'abril, tant pràcticament 40 anys, i vaig venir com a psicòleg de la presó de Lleida. I mira, m'ha entrat en les venes també aquest món. Forma part, jo sóc un predicador del món penitenciari i dels bons sistemes penitenciaris i diré l'obligació ètica que tenim de millorar-los de forma continuada. I com és lògic, una de les primeres coses que em vaig ocupar i d'alguna manera preocupar era què passava amb el món de l'educació als centres penitenciaris, amb els mestres, perquè el mestre de la presó, amb un cos que el cos de mestres penitenciaris, igual que el cos de metges penitenciaris, tot era penitenciari. La presó era presó pel pres i era presó també pel que treballava, perquè estava totalment desconnectat, com veiem, des d'un punt de vista orgànic i funcional, de la resta del país i de la resta de les organitzacions del país. Jo no em voldria equivocar. Ara comentava que eren dos, potser que fossin tres, però tota la plantilla de mestres a Catalunya, l'any 75, 76 i l'any 83, quan jo vaig agafar a final del 83 la Direcció General de Presons per acabar de fer les transferències i ser el primer director general, eren tres, tenien tres mestres. Tot això era la plantilla. Per tant, hem fet camí. I això, malgrat les deficiències, les dificultats, les problemàtiques, les insuficiències que tenim en cada moment i en concret ara, vist en perspectiva, ha de comportar una autoestima i una confiança en allò que són com a país i en allò que són com a col·lectiu. No per entrar amb una satisfacció vana, inútil, de ja estem bé. Quan vosaltres feu la repassada, sabem que tenim aspectes molt importants de millorar, però que han estat capaços fins ara de millorar d'una forma substancial i que, per tant, malgrat aquestes insuficiències del moment, que d'altra banda sempre hi seran, perquè l'ambició de l'educació és immensa, és infinita, ens dona forces el passat i el present per mirar amb esforç, però amb confiança amb el futur. Jo ho desitjo i ho espero d'una forma molt essencial. A part de l'increment, hi ha 150 professionals ara de professors als centres penitenciaris de Catalunya i 4.000 alumnes de mitjana. Per tant, ben bé el 50% de la població penada, que això és un èxit. No total, però que és un èxit. No és l'èxit més important. L'èxit més important, i perdoneu que ho subratlli, és la normalització de l'educació en el món penitenciari. Tot el món penitenciari ha de tendir a la normalització, sabent-hi que la normalització absoluta, per la pròpia essència de la pena de privació de llibertat, és impossible. Però la tendència, des d'un punt de vista de respecte als drets de la persona i d'orientació de la persona cap a l'educació i la reinserció, ha de ser la normalització. Allò que jo dic, reinserir la presó. Que la societat penetri dintre la presó i que es faci multiplicitat de coses. Per dir-vos un exemple concret. Fa tres dies, o dos, o quatre, perquè una mica em perdo, aquesta setmana, al centre penitenciari de Lledoners, i suposo que aquí n'hi ha alguns de vosaltres que treballeu al centre penitenciari de Lledoners, bueno, havia la presència de 25 ONGs que tenien una sèrie d'intercanvis amb els professors del centre i amb els interns. 25, de cop. Això és obrir la presó. I per tant, que l'exterior de la presó penetri. I per tant, que els serveis ordinaris que el país té per atendre a la població general, per atendre a nosaltres, aquests mateixos serveis, amb els mateixos professionals, amb els mateixos eines, amb els mateixos continguts més enllà de les adaptacions que s'hagin de fer, penetri. I que per tant primi el concepte de ciutadà sobre el concepte de pres. Quan vosaltres, funcionaris
del Departament d'Ensenyament, mestres i professors del Departament d'Ensenyament, entreu cada dia a un centre penitenciari, no només que esteu fent la vostra feina, segurament, estic convençut, de forma magnífica, sinó que esteu reinserint la presó. Esteu fent que la normalitat de la vida normal penetri de forma normal i quotidiana, no amb una actuació d'un dia, el dia de la Mercè, sinó com una actuació quotidiana. I aquest subproducte és importantíssim perquè ens obliga a tots a no perdre de vista allò que és essencial, que el pres, abans de ser pres, i per sobre de la seva condició de pres o de reclus o de condemnat, és un ciutadà i té tots els drets i es mereix tots els respectes i totes les oportunitats que s'han d'oferir a qualsevol ciutadà. Si a més, per les raons que siguin, no parlen aquí de culpes, per les raons que siguin, està en una condició social i en una condició personal més difícil, si té una biografia més difícil i des d'aquest punt de vista té un pronòstic de futur més difícil, amb més raó ens hem d'esforçar en donar, en posar al seu abast quelcom que és vital, no l'únic, però que és vital des d'un punt de vista de prefigurar i de promoure una segona oportunitat i, si cal, una tercera oportunitat i, si cal, una quarta, una cinquena o una sisena oportunitat. Per tant, agafeu les meves paraules com un aplaudiment, com un aplaudiment del Javier Hernández a la feina que feu, com una comprensió a les dificultats que teniu, perquè és un món que exigeix les seves adaptacions, que és un món que us exigeix de vegades, doncs escolta, processos que poden semblar inexplicables i que de vegades poden ser-ho. I que exigeix d'altra banda, ja ho comentaven amb el responsable del servei, també una comprensió per part del món penitenciari i una integració de vosaltres, sobretot dels directors i directores, en el que són els òrgans de decisió de la presó. Perquè en els òrgans de decisió de la presó es pugui sentir la vostra veu de programes, d'iniciatives, d'ambicions, de dificultats, però també perquè a vosaltres us arribi l'ambició global del món de la presó i les dificultats i els reptes que en cada moment pateix la presó. Jo explicava fa uns dies a Tunísia, vaig estar 4 dies abans de l'atemptat del Bardo. Estaven allà amb un grup de col·laboradors perquè tenien en marxa un programa de cooperació en matèria de penitència en Tunísia. I jo els explicava tot això d'una forma molt més àmplia i deia que el món de la presó és un món holístic i íntimament interrelacionat, en el que tot influeix en tot. Així que allò que passi en la presó en altres àmbits influeix, i ho sabeu, en la vostra escola, si em permeteu, en el vostre àmbit educatiu, per afavorir-lo o per dificultar-lo. I la vostra actuació allà no és una actuació aïllada, no esteu en un món aïllat, no sou un nucli tancat dintre la presó. Allò que feu també influeix d'una forma positiva o no tan positiva, normalment serà molt positiva, en el món de la presó. Tot influeix en tot. I tot influeix també en el que són les segones, les terceres, les quartes, les cinquenes, les sisenes oportunitats del condemnat. És una feina apassionant. Encara que cada dia sortim una mica emprenyats perquè els murs de la presó els visquem també nosaltres com a murs, com a parets, de vegades difícilment franqueables, en la nostra feina de cada dia. Però suposo que molts de vosaltres coincidiu amb mi de que, malgrat aquesta espècie de memorial de greuges diari, que és normal perquè trobem els murs, constitueix també un món que ens apassiona i que ens obliga a entregar-nos. I per últim, per acabar, permeteu una mica que entre mínimament en matèria. El món educatiu, en general, a tots els països i també a Catalunya, pot caure en dos excessos. Un és la cerca fonamental del títol, el aconseguir la titulació. És molt important, perquè finalment la manca de titulació tanca portes des d'un punt de vista de les oportunitats, i el tenir la titulació obre portes des d'un punt de vista de les oportunitats a la vida. Per tant, no cal despreciar la titulació. Però l'educació és més que un títol, no es pot quedar reduïda al títol. Què significa això en paraules més casolanes?
que orienteu sempre la vostra actuació a potenciar els factors positius, les potencialitats que té la persona que teniu davant. Com una meta més important encara que l'obtenció del títol, la qual cosa no significa que hagin de despreciar i deixar d'un costat l'obtenció del títol. Però anar a tot el que és la potenciació i l'adquisició de les competències bàsiques en un sentit estrictic, perquè ara el nom de competències bàsiques s'ha posat tan de moda que tot és competència bàsica. No, fent-lo en un sentit estricte. L'any 83, a mi em deien a Suècia, que van anar allà per aprendre, perquè venien del franquisme, venien d'on venien, i deien, què ha de saber una persona fonamentalment? Pues, escolta, una és llegir i escriure, des d'un punt de vista instrumental. Clar que ha de conèixer, si cal, l'estructura de la llengua, però l'important és no perdre de vista que tingui un ús instrumental de la llengua. Entendre el que llegeix i ser capaç d'expressar-se per escrit, a un nivell, si voleu, elemental, però que impliqui una connexió amb el món que l'envolta. Un coneixement instrumental de la matemàtica, del número més que de la matemàtica. Perquè estem, escolta, el número forma part de la nostra vida. I per tant cal una certa capacitat, directa o indirecta, de manera una calculadora o de calcular, tant se'n dona, però de comprensió instrumental del número. Un quelcom que és molt important, que és el coneixement, no a nivell de detall, sinó a un nivell comprensiu, holístic del teu país. Estem situats al món i cal que tinguem un esquema, que no cal que sigui hiperprecís, però un esquema suficient d'on són a nivell micro, d'on són a nivell mig i d'on són a nivell macro. I que, per tant, la persona tingui una certa capacitat de situar-se físicament en el món. És bàsic. Són persones de territori, són animals de territori. És impensable no funcionar bé si no tenim un cert engrama del nostre territori i a nivell humà. El nostre territori és casa nostra, és la nostra vila, però ho és el món. Per tant, aquesta dimensió micro, mig i macro, d'alguna manera, sense creure en un detallisme, ho hem de facilitar. Hem de facilitar la història, perquè formem part d'un procés vital. I la història, d'alguna manera, ens marca i ens explica les coses. I no cal entrar en un academicisme de la història, sinó simplement veure com que formes part de la gran tribu humana que no ha nascut ara, sinó que ve de lluny i que amb errades importants i amb vencers importants camina i tu formes part d'aquest caminar. I hem d'estar en el món de l'art com a vivència, no com a estructura acadèmica, no per estudiar en un llibre l'art, sinó perquè d'alguna manera manipular l'art. Això als centres penitenciaris, de forma indirecta, a través dels monitors artístics, es fa saber una gran feina. Per tant, tot el que significa el món de la ceràmica, el món de la pintura, el món de la lectura col·legiada en veu alta, el món de la música, tot això ben engranat entra perfectament, suposo, perquè jo no sóc el tècnic, Enric sí que ho és, en el que és l'ordenació curricular de l'ensenyament d'adults als centres penitenciaris, però més enllà del que digui l'ordenació curricular, és bàsic des d'un punt de vista de desenvolupar la persona, que és un dret de l'intern. És un dret que dona que marca la Constitució, el dret al desenvolupament integral de la seva personalitat, i cito textualment. I és, a més, una eina importantíssima de segona oportunitat. Torno al començament. Teniu la meva empatia emocional amb tots vosaltres i el meu aplaudiment. I ja deixo la paraula a l'Enric. Gràcies. Bon dia a tots. Donar les gràcies a tots els participants, donar les gràcies a les persones, als professionals que venen dels altres països, a tots els participants del país, professors, mestres, directors dels centres d'adults i dels centres d'adults en seu penitenciària. Donar molt les gràcies a tota l'organització del Departament de Justícia,
al director del Centre d'Estudis Jurídics, el senyor Xavier Hernández, amb el qual doncs, vaig tenir l'oportunitat de poder col·laborar com a tècnic quan ell era conseller del Departament d'Ensenyament. Donar a tots molt les gràcies també al director del Centre de Formació d'Adults en Seu Penitenciari, Jacint Verdaguer, per tota l'organització i a tots els assistents. Excusar també a la directora general d'Educació Secundària Obligatòria Batxillerat, la senyora Teresa Pijoan, i també el subdirector general d'Ordenació Curricular, el senyor Jordi Sabater, perquè havien de venir avui en aquesta presentació i no ha sigut possible per una raó de calendari, perquè, com sabeu, s'estan fent les presentacions del nou decret d'Educació Secundària Obligatòria i Batxillerat a tots els serveis territorials, i avui, prèviament a l'organització d'aquestes jornades, estava previst ja una d'aquestes sessions i no la podien canviar perquè estaven ja convocats els centres. Per tant, excuso la seva presència. Bé, jo parlaré d'uns aspectes. Abans, quan hem començat aquí a parlar amb el senyor Xavier Hernández i el senyor Manuel Parra, doncs hi ha dos aspectes molt importants que han ressaltat i que coincidim plenament. Primer de tot és la normalització. La normalització dels centres de formació d'adults en seu penitenciària i de tots els centres de formació d'adults. La normalització a on? A dins del sistema educatiu. Formem part tots d'un sistema educatiu. I el segon aspecte molt important que també ressaltava el senyor Xavier Hernández és la visió holística. La visió holística com a sistema. Visió holística com a sistema. Visió holística com a centre penitenciari. Visió holística general. Potser per començar, simplement diria, on situem l'educació d'adults dins del sistema educatiu? Perquè té molta importància això. I per aquest motiu jo he agafat la Llei d'Educació de Catalunya, la Llei 12 del 2009, del 10 de juliol. I he agafat precisament el preàmbul, perquè generalment, quan fan les lleis, en el preàmbul és on es descriu la filosofia, les intencions de la llei. Una llei que només surt amb articulat, generalment no sol ser bona llei, però una llei que surt amb preàmbuls i amb una introducció solen ser lleis doncs, molt més pensades, estudiades. I trobem que l'educació d'adults es situa ja en el preàmbul de la llei. Diu, la societat catalana aspira a proporcionar la millor educació a les noves generacions i més enllà a continuar donant oportunitats educatives a tothom durant tota la seva vida. Això no és més que l'educació d'adults, és a dir, proporcionar oportunitats educatives a totes les persones durant tota la seva vida. És un concepte que fem servir nosaltres, a vegades parlem d'educació d'adults, d'educació contínua, d'educació al llarg de la vida o d'educació per una llarga vida. Venen a ser paraules d'alguna manera que podrien fer servir com a sinònims. A part d'aquesta introducció que ja ens situa, pròpiament, la consideració que té, la importància que té l'educació d'adults, hi ha un capítol especial que regula l'educació d'adults. El títol 5è, capítol 4, hi ha uns articles que concreten molt més què fem dins de l'educació d'adults, què fan els centres d'educació de formació de persones adultes, què fan. I en aquest capítol s'estructuren una sèrie d'àmbits d'actuació, una sèrie de blocs de continguts que són els que nosaltres ofertem dins de l'educació d'adults. En general, per tots els centres i per tant també per tots els centres de formació d'adults amb seu penitenciària. Hi ha tres grans blocs que nosaltres ofertem. Un primer bloc que és l'àmbit de la cohesió social, de la participació social, de l'acollida i de l'alfabetització. Hi ha molts centres d'adults i hi ha una important població de centres d'adults en seu penitenciària, de formació d'adults en seu penitenciària, que potencien aquest aspecte. Perquè també hem de recordar que hi ha molta població immigrada que ha vingut procedent d'altres països, que no ha tingut oportunitats i que, per tant, en aquest moment li ofertem aquestes possibilitats. Acollida i alfabetització. Primer bloc d'ensenyaments que nosaltres ofertem. Constitueix per moltes persones les primeres oportunitats, especialment per aquests que dic que venen d'altres sistemes educatius i que no han tingut mai l'oportunitat d'estudiar. Segon gran bloc d'ensenyaments que ofertem,
a l'accés al sistema educatiu. I quan diem això, ja no diem primeres oportunitats, diem generalment primeres i segones oportunitats. Persones que no han pogut tenir èxit en els seus estudis, que han fracassat, i que si no fos, no hi hagués aquesta educació d'adults, quedarien limitats, no podrien seguir. Per tant, ofertem ensenyaments de segona oportunitat. Aquí ofertem ensenyaments de GESO, ensenyaments per aconseguir el títol, i proves d'accés. Hi ha persones que no volen el títol, sinó que diuen: la meva opció és francament professional, jo el que vull anar és amb una formació professional. Per tant, com que vull anar aquí, no m'interessa el títol, sinó que vull un accés que pugui anar a cicles formatius. Doncs també ofertem aquesta possibilitat. I finalment, ofertem un tercer àmbit d'ensenyaments, molt relacionat amb el món laboral. I aquest àmbit d'ensenyaments són els ensenyaments transprofessionals. Dins d'aquí ofertem dos tipus d'ensenyaments: ensenyaments de plurilingüisme i ensenyaments de competència digital. Els de plurilingüisme, amb els centres de formació d'adults en seu penitenciària, tenen un valor afegit, perquè ja sabeu que hi ha molta població immigrada que ve d'altres països i que domina molt poc la seva llengua, diguéssim, del país, el francès, l'anglès, i que per tant aquí ja no és una competència transprofessional, sinó és una competència necessària per a aquella persona. Aquests tres grans blocs de coneixement. I això ho ofertem a tots els centres de formació d'adults i també als centres de formació d'adults en seu penitenciària. A més, els centres de formació d'adults en seu penitenciària tenen també les seves singularitats. I per tant, a part d'això, hi haurà una part singular que sempre s'haurà d'ofertar i que anarà en funció d'aquesta especificitat que tenen els centres de formació d'adults en seu penitenciària. Per suposar que tota la població que escolaritzem nosaltres és població que té 18 anys i excepcionalment també població que pot tenir més de 16 anys quan tenen algunes condicions singulars que fa necessari que també els acceptem. A nivell general, per fer una petita comparació, agafant dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, mireu, encara amb els centres d'adults, i parlo en general, no dels penitenciaris, tenim un 16% de persones en el país que no té el títol de graduat d'educació secundària. I si miréssim com es desglossa això, doncs hi ha un 5,2% entre 35 i 64 anys. Un 16%, un 5,2% de persones que no sap llegir i escriure encara, i un 10,6% que només té el primer grau de primària. I de 25 a 34, és un percentatge més baix, han tingut segurament més oportunitats, però encara tenim un 8,9% de gent, de persones que no han aconseguit el títol de GESO, i això ha desglossat un 2,7% de persones que no sap llegir i escriure i un 6,2% que només tenen un primer nivell d'educació primària. Si anéssim amb els centres penitenciaris, segurament fruit d'aquesta població, de la procedència, que molts provenen de la immigració, doncs això encara es fa més alt. Segons dades de l'informe que nosaltres vam agafar fa poc temps, que ens va enviar el Departament de Justícia, doncs teníem un 46% de persones que només tenia una primera alfabetització i un 39% de persones que no tenia el títol tampoc de GESO, que tenia una segona alfabetització però encara no arribava al GESO. Si ho suméssim tot, doncs tenim un percentatge molt alt de persones, un 85% de persones que estan en els centres penitenciaris que necessiten de formació d'adults. A mi sempre m'agrada posar tres transparències. Una d'aquestes, aquesta primera, és per comentar que l'educació d'adults, els centres de formació d'adults, no poden convertir-se en centres paral·lels al sistema, són centres del sistema. No podem ser una via paral·lela, no podem ofertar tots els ensenyaments ni facilitar totes les possibilitats a les persones. Facilitem els accessos al sistema i després és el propi sistema és el que en dona resposta. Qualsevol persona, tingui 30, 40, 50, 60 anys,
pot anar en el sistema educatiu de referència. Nosaltres li facilitarem, si no ha tingut oportunitats, aquest accés. Per tant, no som mai una via paral·lela, sinó som una via d'accés. Tampoc som una via finalista. Els ensenyaments d'adults no finalitzen. Faciliten que la persona pugui continuar dins del sistema de referència i possibiliten i possibilitar totes les seves necessitats educatives. Som un sistema que facilita ponts, que facilita passarel·les, que facilita itineraris perquè la persona doncs, pugui seguir estudiant en funció de les seves necessitats a tot el llarg de la vida. I aquests ponts, passarel·les, itineraris són sempre en el sistema educatiu de referència. Aquí ho hem intentat explicar amb un petit gràfic. Ja veieu que tots els ensenyaments que ofertem d'adults tenen la possibilitat de continuïtat dins del sistema educatiu ordinari. Ja sigui a partir de cursos reglats, seguir el batxillerat, seguir cicles formatius, ja sigui seguir els ensenyaments d'idiomes amb les escoles oficials d'idiomes, ja sigui seguir ensenyaments universitaris. Aquí es veu totes les possibilitats. No n'hi ha cap que sigui finalista per si, sinó són totes possibilitats sempre obertes. Estem fent tota una funció nosaltres amb els centres d'adults, amb els currículums, per exemple, de llengua. Per què? Perquè la gent que acaba el tercer nivell amb escoles d'adults pugui seguir després amb escoles d'EOI i tingui un reconeixement. I amb els altres ensenyaments passaria exactament el mateix. Algun aspecte interessant des del punt de vista d'adults i que planteja qüestions, reptes nous. El sistema és complex. Simplement he intentat exposar aquí la normativa com va evolucionant. Fixeu-vos que la normativa, he posat Departament de Justícia, però em refereixo a centres penitenciaris, la normativa que els afecta és una normativa potser més estàtica, més estable, sense menys canvis. En canvi, la normativa del Departament d'Ensenyament és contínuament canviant. Per què? Perquè apareixen nous coneixements. Fa uns anys que no teníem competències digitals, no en parlàvem de les competències digitals, les hem hagut d'introduir. Fa uns anys que teníem uns currículums determinats, els hem hagut de modificar. Ja veieu des del 1991 en què apareix la primera llei de formació d'adults, el 2009 fem un currículum nou de graduat d'educació secundària, el 2010 apareix la nova llei d'educació i ara els canvis encara són més accentuats. El 2012 nous currículums de competir, el 2013 nous currículums de llengües, però és que a més amb aquests currículums doncs, hi ha amb alguns el compromís que els hem de modificar cada dos anys. Els currículums de competir per poder tenir un certificat vàlid d'acord amb els estàndards del país, són currículums que cada dos anys els haurem d'anar variant. Haurem d'introduir modificacions perquè ha canviat la situació. Aquesta situació comporta que dins dels centres penitenciaris haguem d'estudiar molts aspectes complexes. La introducció de les noves tecnologies en els centres penitenciaris han comportat tot una reflexió al voltant. Ja sabeu que per les condicions pròpies de seguretat no podem donar obertura al sistema lliurement a totes les persones internes del centre. Hi ha d'haver uns controls i això comporta que haguem de realitzar tota una labor de repensar i de veure com ofertem les mateixes possibilitats a tothom i al mateix temps com garantim aquestes condicions de seguretat. Recordo que el 2010 ja hi va haver un acord de col·laboració entre el Departament d'Ensenyament i de Justícia i que aquest acord doncs, l'estem treballant, l'estem seguint i tenim les sessions corresponents per poder anar actualitzant tot això. Des del punt de vista de la Unió Europea també hi ha contínuament canvis en el sistema educatiu i aquests canvis, orientacions, potser no són tantes a nivell de les recomanacions pel que fa a les sistemes penitenciaris. Des del punt de vista d'educació hi ha la línia estratègia 2020 que ens afecta molt i que ens ve a dir que hem d'incrementar sobretot la formació contínua de les persones passant del 10,8%
en aquests moments, fins a un 15% a l'any 2020. Si compareu també les recomanacions que fa respecte als centres penitenciaris, doncs veureu que són una mica més antigues. És a dir, que el sistema educatiu evoluciona més ràpidament que altres sistemes. També un aspecte complex que l'hem de tenir en compte. Els centres de formació d'adults, en general, els ordinaris, els que no estan en seu penitenciària, doncs tenen una dependència orgànica i funcional directament del Departament d'Ensenyament. Mentre que els centres de formació d'adults en seu penitenciària no només tenen aquesta dependència, sinó que, lògicament, per les condicions de seguretat que han de tenir, tenen també una dependència funcional pròpiament de la direcció del centre penitenciari. Concretament, els centres de formació d'adults en seu penitenciari, la titularitat la té la Generalitat de Catalunya i estan escrites al Departament d'Ensenyament, però al mateix temps estan en centres, pròpiament, que depenen del Departament de Justícia. Això vol dir que hi ha d'haver una estreta col·laboració i coordinació entre els dos departaments. Altre aspecte també important i que ens afecta molt amb el tema de l'educació d'adults, els canvis constants dels paradigmes educatius. Si ens situem sobre els anys 80-90, teníem en els centres d'adults un enfocament bastant assistencial i compensatori. És a dir, que bàsicament nosaltres parlàvem dels dèficits de les persones. Teníem una oferta educativa bàsicament d'ensenyaments no reglats i molt relacionada amb l'educació formal. Aquests aspectes encara es donen en algunes comunitats de la resta de l'estat espanyol. Quan ens trobem, moltes vegades comentem què fem i hi ha moltes comunitats que no ho han regularitzat i encara et diu el professional que ve: a la nostra comunitat estem ofertant dins de l'educació d'adults classes de ball o de macramé. Nosaltres això ho hem anat reconduint i ho hem anat reconduint en funció de les necessitats pròpies del propi sistema. I en aquests moments també hi havia una formació d'adults molt centrada en l'alfabetització, és a dir, en les primeres oportunitats. Hi havia molta gent que no havia pogut estudiar, gent ja pròpia d'aquí també del país. Això als anys 80-90. Amb els anys ja actuals passem a una situació molt diferent. Anem cada vegada amb un enfocament més competencial, no un enfocament compensatori. I això què vol dir? Doncs això té molta importància. I també ho té a nivell dels centres de formació d'adults en seu penitenciària. No només ens interessa que la persona aprengui coses, que sàpigui coses, sinó que les sàpigui justificar i transferir a altres situacions. I això crea aspectes que hem de reconsiderar, sobretot en els centres penitenciaris. Perquè en un moment determinat ens diu el currículum: és totalment necessari fer unes pràctiques d'aprenentatge col·laboratiu. I llavors ens trobem en els centres penitenciaris que, per les condicions lògiques de seguretat, hem de dissenyar un altre tipus d'aprenentatge que no sigui tan col·laboratiu, potser, perquè aquest aprenentatge vol dir que es poden reunir les persones, que poden fer treball en grup, etc. I això hem de tenir en compte que potser allà no es pot fer. Però hem de donar una resposta perquè les titulacions han de ser les mateixes i, per tant, la persona que ha aconseguit aquella titulació té de tenir també aquestes competències. Passem a un enfocament més competencial. Passem a uns ensenyaments reglats. Diferència entre ensenyaments reglats i no reglats. Els ensenyaments reglats són aquells que condueixen a un títol o un certificat vàlid per tot l'Estat. És a dir, que un intern d'un centre penitenciari que està fent aquell ensenyament en aquell centre i que aconsegueix el certificat, el títol, si se'n va el dia de demà a Sevilla, perquè ja surt del centre penitenciari, doncs aquell certificat ha de tenir el mateix valor i aquella persona amb aquell certificat haurà de poder continuar i seguir els seus estudis si aquest és el seu cas. Per tant, ensenyaments cada vegada més reglats. Per exemple, en el cas de la competència digital, nosaltres hem arribat a acords amb el Departament d'Empresa i Ocupació perquè les titulacions que es donguin siguin titulacions d'acord amb un estàndard vàlid per tot Catalunya. I la persona que ha fet aquests ensenyaments, doncs, si va a una empresa, li serà reconegut aquest certificat. Ensenyaments reglats i educació cada vegada més formal. Això és un traspàs que hem anat fent.
educació molt centrada en segones oportunitats. Estem perdent ja aquell ensenyament centrat en primeres oportunitats. Segurament que en centres penitenciaris, em direu, no encara, perquè tenim una població immigrant, escolaritzada, important, que encara està en aquell primer nivell, però segurament que en un futur doncs passarà igualment que els altres centres. Cada vegada tindrem més població escolaritzada que necessitarà titulacions d'aquestes segones oportunitats. I un aspecte també molt important, la introducció de noves tecnologies dins de l'educació, imprescindibles. Això també, ja sabeu, que comporta doncs repensar molts aspectes dins del centre de formació d'adults dels centres penitenciaris. Les persones internes no tenen un accés il·limitat a les xarxes. Per tant, això nosaltres hem de preveure doncs uns sistemes que la persona interna pugui treballar totes aquestes competències, però al mateix temps ho pugui fer d'acord amb les condicions de seguretat perimetral que imposa el centre. Simplement un gràfic on mostra la població, els ensenyaments que nosaltres fem dins de centres de formació d'adults en seu penitenciària. Ja veieu que formació instrumental té molt pes, Hi ha un 28% de gent que està fent formació instrumental. En segon lloc, llengua catalana també, un 18%. Graduat d'educació secundària, un 16%. Llengua estrangera, anglès bàsicament i francès, un 4%. I després informàtica, un 11%. Per tant, aquesta és la distribució de la població i dels ensenyaments que cursen en seu penitenciària. Altre aspecte important, amb tots aquests canvis de paradigmes, de canvis de currículum, hi ha un aspecte que hem de tenir en compte, que és tot el tema del professorat dins de la formació d'adults i dins de la formació d'adults dels centres penitenciaris també. Del professorat, mireu, amb aquella primera versió que us deia dels anys 80-90, el professorat pràcticament era de mestres de primària. Però ara si hem d'ofertar ensenyaments d'educació secundària, això comporta que haguem de tenir especialistes de secundària en els centres i estem fent tot una important reconversió. Per què? Per equilibrar les plantilles. En aquests moments, en el sistema en general, hi ha un 60% de professors de primària i un 40% de professors de secundària. Si això ho apliquéssim en els centres de formació d'adults en seu penitenciària, veuríem que són encara un 82% de professors de primària i un 26% de professors de secundària. Haurem d'anar treballant, i això costa de reequilibrar, ja sabeu. Com ho fem? Bueno, amb la mesura que hi hagi jubilacions, amb la mesura que podem anar fent canvis, doncs anem fent aquesta reconversió. És que els centres que no tinguessin els professorats de secundària no podrien ofertar ensenyaments de secundària, quedaríem limitats. Estem fent amb el Departament de Justícia, estem portant a terme una coordinació gran per anar aconseguint millorar aquests equilibris. Com ha dit abans el senyor Xavier Hernández, la població més o menys dels centres penitenciaris, la població que està fent formació d'adults, venen a ser uns 5.000 alumnes, que el que representa aproximadament un 9% de la població total que fa ensenyaments d'adults. I la resta de formació de centres de formació d'adults acull un 91% de la població. Un altre aspecte interessant al comparar les gràfiques, que sí que era necessari que el comentés. Mireu, són aquestes dues gràfiques, aquestes dues línies, comparen la matrícula de l'alumnat en centres de formació d'adults ordinaris i la matrícula de l'alumnat en centres de formació d'adults en seu penitenciària. Són bastant equilibrades totes dues, però sí que hi ha un punt d'inflexió, un punt que l'hauríem de tenir en compte, i és amb el punt de la formació instrumental. En els centres de formació d'adults ordinaris hi ha un 9% de població que està estudiant aquesta formació instrumental i un 15% que fa el GESO. Vol dir que moltes vegades
la població que ha acabat la formació instrumental passa a fer formació secundària. En el cas dels centres penitenciaris notem un desequilibri, és a dir, el 31,76% està fent formació instrumental i només un 12% fa formació secundària. Sí que hauríem de considerar que hi hauria d'haver un pas entre la formació instrumental i la formació secundària. L'alumne que fa formació instrumental hauria de poder seguir fent educació secundària. Per tant, aquest és un tema que haurem de treballar i que haurem d'estudiar bé per veure com podem incrementar tot el tema del graduat en educació secundària amb els centres penitenciaris. Aspectes importants per anar acabant que jo ressaltaria. Primer, que l'escola s'ha de considerar com un element molt important dins del tractament dels interns i s'ha de tenir molt en compte en l'organització i el funcionament del centre penitenciari d'acord amb aquesta visió holística del centre. Segon, que cada ensenyament s'ofereix d'acord amb un currículum oficial competencial amb especificació d'hores globals i uns procediments determinats d'educació. I això no ho podem variar. Els centres penitenciaris no poden tenir un currículum especial. Ha de ser el mateix currículum que tots els centres. Els currículums reglats o quasi reglats condueixen a un títol o certificat, com he dit abans, vàlid per tot l'Estat o vàlid per tot Catalunya, i no es poden modificar. Però sí que podem modificar dins dels centres penitenciaris tot el que és l'organització, les formes d'organització, les metodologies, els horaris, etc. Per tant, haurem de treballar això. Segon, és molt important l'orientació a l'estudiant sobre el seu itinerari educatiu futur, que el puguin orientar, que sàpigui totes les possibles sortides i itineraris. I en aquest sentit, pren molt pes tot el que és l'educació dins de la reinserció dels interns. Ens interessaria molt a nosaltres també poder tenir recerques sobre les evidències que relacionin la reinserció de la persona interna i el grau d'estudis aconseguit. També és molt important tot el que és el traspàs de dades acadèmiques. Hi ha presos que estan un temps en el centre, després surten, són preventius, han acabat la pena, i ens interessa molt que hi hagi un traspàs d'aquesta informació entre centres penitenciaris, però entre centres penitenciaris i centres ordinaris. I finalment, el tema que ens compromet, que és la competència digital, es fa totalment necessari. L'alfabetització digital és imprescindible i, lògicament, amb la població interna dels centres penitenciaris també. Haurem de garantir aquesta alfabetització digital i haurem d'intentar incrementar tot el que siguin ensenyaments a distància, especialment a través del IOC. I això també ens planteja tota una sèrie de temes que estem intentant treballar i coordinar perquè tots els interns puguin acollir-se en aquests ensenyaments a distància. Haurem de modificar coses. Segurament que haurem de posar servidors, haurem d'interns, en funció del que deia abans, de garantir al mateix temps les condicions de seguretat. Finalment, el Departament d'Ensenyament, doncs, per estudiar tot això, hem creat un grup de treball que funciona des del començament de curs i que esperem que segueixi també el curs vinent, que està coordinat pel Servei d'Ordenació Curricular, està format pels 10 directors dels centres de formació d'adults en seu penitenciària i participen també tots els nostres coordinadors territorials dels 7 serveis territorials que tenen centres de formació d'adults en seu penitenciària i el responsable de planificació educativa del Servei de Rehabilitació del Departament de Justícia. Quins són aquests objectius del grup de treball? Bueno, conèixer i compartir informació referent a les singularitats. Hem d'intentar normalitzar, però també tenim unes singularitats pel fet d'estar ubicats en centres penitenciaris. Per tant, això ho hem de conèixer molt bé. Reflexionar sobre els blocs d'ensenyaments, l'oferta formativa, les finalitats de l'educació d'adults, amb l'objectiu de facilitar la reinserció social de la persona interna i especialment la seva formació competencial. Compartir criteris i models en relació a la documentació acadèmica i estudiar possibles mesures a implementar per potenciar l'educació a distància
dins dels centres penitenciaris. Nosaltres, com a Departament d'Ensenyament, ens hem compromès a elaborar un document extens amb tots aquests temes que compartirem després amb el Departament de Justícia per tal d'aprofundir i millorar tot el que és el desenvolupament de l'acord entre els dos departaments. I res més, moltes gràcies. A tothom, aquestes jornades, aquí hauria de ser amb nosaltres el cap del servei de rehabilitació, però per motius d'agenda laboral no ha estat possible i fins aquest matí no ens ha confirmat la possibilitat d'estar amb nosaltres. Seré breu, em sembla que ja passem de l'hora. Ell no volia deixar de dir quatre coses que us llegiré. Volia traslladar-vos la importància de la presència de les escoles en l'àmbit penitenciari i tot el que representen el procés de rehabilitació, que tota l'activitat escolar forma part del programa marc d'organització curricular dels centres penitenciaris de Catalunya, que orienten així el programa d'intervenció individual de cada intern. Aquest programa abasta 5 canvis i un d'ells és totalment de la formació d'adults. Que aquesta activitat escolar fa possible també a l'estreta coordinació que existeix amb el Departament d'Ensenyament. I volia agrair al centre d'estudi la seva predisposició per fer possible que aquesta jornada es pogués desenvolupar en aquestes instal·lacions, posant a l'abast de l'equip docent del centre Jacint Verdaguer tots els recursos necessaris. Volia felicitar també els components del projecte que esteu realitzant i que esteu ja en fase de finalització i que la jornada d'avui sigui tot un èxit. Gràcies. Bé, ràpid.